Pròxima destinació, Lago di Como. Per arribar al Lago di Como des de Barcelona hauràs d'agafar un vol fins l'aeroport de Milano Malpensa. Un cop a l'aeroport agafaràs un dels trens de la línia MXP1 i baixaràs a Saronno. A Saronno podràs fer el canvi en un dels trens de la companyia Trenord, la línia R17, que arriben fins a l'estació de Como Lago. La freqüència de pas d'aquestes línies és de 30 minuts i podràs comprar el bitllet a la pròpia estació de l'aeroport. Un cop arribis a Como, veuràs l'immens i espectacular llac batejat amb el nom d'aquesta ciutat. Deixa les maletes i dedica el dia a perdre't pels encantadors carrers de la ciutat de 84.000 habitants. La primera de les parades és la Basílica di San Fedele. Aquesta joia arquitectònica està dedicada a Sant Fedele, un màrtir dels primers temps del cristianisme. Va ser aixecada sobre una antiga església ara fa més de 1.000 anys. És d'estil romànic llombard, una variant del romànic que es va desenvolupar al nord d'Itàlia. La seva façana és senzilla però elegant, amb un gran rosetó. A l'interior destaquen els frescos medievals que encara es conserven al sostre de la nau central. Al segle XIX es van recuperar els elements romànics i es van eliminar els afegits barrocs. I durant el segle passat es van fer intervencions per conservar els frescos i estructures. Continueu passejant pels carrerons de Como fins a trobar-vos amb Porta Torre, una de les joies medievals de Como. Construïda el 1192, aquesta torre de 40 metres d'alçada formava part de les muralles que protegien la ciutat. La seva estructura de pedra i arcs de mig punt eren clau per controlar qui entrava i sortia de la ciutat. Avui continua en peu com a símbol de la història de Como. A la Piazza del Duomo hi ha la gran catedral de Santa Maria Assunta. És un exemple destacat d'arquitectura gòtica italiana amb influències romàniques i renaixentistes. La seva construcció va començar al segle XIV i va continuar fins al segle XVII, cosa que fa que el seu estil sigui una barreja de diverses èpoques. La façana, amb detalls de marbre blanc i rosa, és impressionant, destacant el rosetó central. La Piazza d'Alessandro Volta està dedicada a aquest científic i inventor nascut a Como un 18 de febrer de 1745. Al centre de la plaça s'hi erigeix l'estàtua en el seu honor. I per acabar de passar la tarda us convidem a fer un tomb pel Giardini a Lago, un parc a la vora del llac on hi ha el Templo Voltiano, neoclassicista, construït el 1927 per commemorar novament a Alessandro Volta. I també el 27, sota la dictadura de Mussolini, es va inaugurar aquest monument als soldats caiguts en les guerres mundials. Ara que ens trobem ben a prop del llac, arribeu-vos fins a Life Electric. És una escultura situada enmig del llac de Como, unida al Giardini a Lago a través d'una passarel·la. Va ser dissenyada per l'arquitecte i escultor Daniel Libeskind i inaugurada el 2015. Té 12 metres d'alçada i, esclar, commemora un cop més a Volta, que no ho hem dit però va inventar la pila elèctrica. L'escultura, amb formes angulars i una aparença abstracta, simbolitza l'energia i l'electricitat reflectint l'impacte de Volta en la ciència. I bé, parlant de Como, encara no hi hem navegat, així que el segon dia el dedicarem a navegar pel llac i descobrir els poblets més encantadors. El primer que heu de fer és anar ben d'hora a comprar els bitllets que us permetran agafar els ferris o vaixells que connecten Como i la resta de pobles del llac. En el llac de Como, l'empresa que presta els serveis és Navigazione Laggi. Podeu comprar els bitllets per internet, però no n'hi ha gaires disponibles, així que si opteu a fer-ho a través del seu web, feu-ho amb suficient temps. Existeixen dues modalitats de bitllets. Una, el bitllet d'anada i tornada fins a una ciutat, i l'altra és un bitllet de lliure circulació vàlid per 24 hores que et permetrà agafar tots els vaixells que vulguis. Us recomanem comprar el de 24 hores, ja que la diferència de preu és gairebé ridícula i us permetrà fer més parades. També apuntar que els trajectes en vaixell són lents, molt lents, i per això també hi ha uns serveis ràpids que el que fan és connectar diverses ciutats amb Como de forma directa. Això sí, s'ha de pagar a part. I també molt important, les parades tipus traghetto són de vaixells que permeten pujar els vehicles a bord. I parlant ja hem arribat a Bellagio, un pintoresc poblet conegut per les seves espectaculars vistes, els seus carrers empedrats i les seves viles històriques. Durant els segles XVIII i XIX era conegut per la producció de seda, amb moreres al voltant del llac que servien per alimentar els cucs de seda. I una altra parada que us recomanem és Varena, on podeu fer la passeggiata degli Innamorati, que és un encantador camí panoràmic que segueix un trosset de la costa amb unes vistes espectaculars del llac i les muntanyes.
I res, fins aquí un petit viatge pel meravellós Lago di Como. Esperem que ben aviat pugueu gaudir d'aquestes vistes espectaculars, poblets pintorescos i la tranquil·litat d'aquest lloc únic. Fins a la pròxima destinació!